justament el parc natural, el darrer dels parcs naturals que es va aprovar, el juliol del 2010, el parc natural del Montgrí, les Medes i el Baix Ter, més que res per intentar explicitar la situació en la que ens trobem en tot el que és el medi natural, que és una situació d'absolut desinterès per part del govern de Convergència i Unió. El primer que va fer, si recordeu, el moment de formar govern, va ser desmantellar un departament que era el Departament de Medi Ambient i anar repartint les diverses competències sobre medi ambient en diferents conselleries. Clar, el que passa que al llarg d'aquests 21 mesos el que ha fet és reduir un 65% tots els diners necessaris per la gestió dels parcs naturals existents. I a més ha aturat totes les inversions possibles. Això vol dir que en aquests moments ens estem trobant en què hi ha parcs naturals que estan en una situació de gairebé d'agonia. És una mostra del desinterès per tot el que fa referència al medi natural, a la protecció del medi, a la biodiversitat. No ha mantingut la majoria de convenis que hi havia amb administracions locals perquè poguessin fer amb tranquil·litat el treball aquest de preservació dels espais propis, dels espais locals. No està a retallat subvencions a les entitats ecologistes que fan una tasca de custòdia del medi. Senzillament hi ha un profund desinterès. Aquest parc natural que us he dit, que va ser la creació del juliol del 2010, ni un sol article dels que surt en la llei d'aprovació d'aquest parc s'ha desenvolupat. Ni un. No tenim el pla especial de protecció del medi, no tenim el pla de gestió, no tenim cap pla. Hi havia 2 anys per començar-lo a tirar endavant. Res. En aquests moments, en els pressupostos del 2012, haurien ja d'haver fet la creació de l'organisme de gestió del parc i el nomenament d'un director o una directora. No s'ha fet. Tenim la possibilitat de tenir un 30% del territori de Catalunya en protecció. Aquest 30% del territori de Catalunya significaria no només el fet en si de la protecció mediambiental, ecològica, de protecció de la biodiversitat, significaria també una important possibilitat de dinamització econòmica en allò que estem defensant una i altra vegada, per exemple, el turisme responsable, que en parlàvem l'altre dia, tal com estan fent altres països. A França, per exemple, aquí els nostres veïns, aquí al costat, els parcs naturals són un punt de dinamització de l'economia, si es pretén fer economia en sector primari, per exemple, o en el sector d'hostaleria, o en el sector de serveis, o en el sector cultural, o en el sector artístic, per posar 4 o 5 exemples. Això s'està desaprofitant i s'està deixant senzillament en mans dels privats que consideren que la terra és seva i per tant poden fer el que els sembla en aquesta terra. Nosaltres considerem que la terra és un patrimoni de tots els catalans i de totes les catalanes i que per tant ha de tenir especial protecció aquells espais que hem de preservar pel futur i pels nostres fills. No?